de l'exèrcit francès. Per fi, arriba menjar, van dir, per fi arriba aigua. Aquella nit vaig plorar tot el que no havia plorat des de que havia marxat de casa. No podia deixar de plorar. La senyoreta Isabel es pensava que plorava perquè tenia por, perquè era el meu primer part, però jo plorava tant que no li podia ni explicar, que no plorava ni per mi ni pel meu fill, que estava a punt de conèixer. Plorava per la meva amiga i el seu fill i tots els nens de la platja d'Argelers que jo havia vist morir, que no havien arribat a temps a aquell privilegi. Per ells plorava jo. Quan va acabar la seva història, em va regalar la fotografia i em va dir, té, te la dono, busca aquesta casa, busca aquesta dona, perquè si jo sóc viva i el meu fill també, és gràcies a la senyoreta Isabel. Més gent, amb aquella cara que posaven quan arribaven aquí, ens han de posar aquí. Aquests soldats de la lleva del Biberó deien ser, aquella gent ho van passar molt malament. Al cap d'una setmana van arribar els camions i aquesta vegada sí.